Estem amb Mireia Estepa, alcaldessa de Cocentaina, que va comentar-nos alguna de les coses més importants de les festes. Bona vesprada. Molt bona vesprada a totes i a tots i benvinguts a les festes de Mons i Cristians de Cocentaina. Com està vivint l'alcaldessa les festes del seu poble? Amb molta emoció, ahir ja vam donar inici a les festes i amb molta alegria, i ara esperant l'acte més colorit de tota la festa, que és l'entrada de Moros i Cristians, i ja esperant perquè queden uns minuts perquè ja comencen a arribar el boato del capità Cristià. Com has vist el nivell d'escàrrecs? El nivell d'escàrrecs ara, conforme vaig avançant la vesprada, la nit, anirem veient-lo, però la veritat que per el que he pogut parlar amb ells, són càrrecs que estan preparats, que estan molt treballats, amb un suport molt important de les seves famílies, dels amics, de les filades, i estic segura que no decebran a ningú i que arrencaran molts aplaudiments. Has vist a molta gent fora de Cocentaina, de les nostres comarques? Sí, n'hi ha molta gent que ve de les nostres comarques, molta gent també que aprofita que està en la platja i puja a veure les festes de Moros i Cristians, i també alguns inglesos que sabem que en estiu sempre venen a Cocentaina, i la veritat que és un goig veure el poble ple. Vale, i per últim, fer una crida a la gent perquè vinga a la resta dels dos dies que queden. Ja que vindrà a Cocentaina, ja que deixar-se impregnar per la festa, per els actes, per la tradició, per la història. Tenim actes per a tots els gustos, per a totes les edats, i no es poden perdre aquesta mostra de bon fer de Moros i Cristians de Cocentaina. Molt bé, moltes gràcies, Gaudix. Bona vesprada, estem en Susana Reig, regidora de festes de Cocentaina, que va contar-nos un poc l'organització prèvia que té les festes de Cocentaina. Hola, bona vesprada. Bueno, pues avui, per tots és avúdia, aquest matí hem tingut la Diana, hem tingut la baixada del contrabando, i ara a les 8 haurà començat, des de dalt del passeig haurà començat l'entrar, i bueno, pues espero que vos agrade, ja que veniu a veure les festes de Cocentaina, que vos agraden els boatos i que l'organització que tenim. És important l'activitat de la Junta en la festa? Moltíssim. Sense una junta de festes com és la de Cocentaina, jo crec que l'Ajuntament no podríem fer festa, perquè ells s'ocupen de... Nosaltres els ajudem molt econòmicament i en coses nostres de l'Ajuntament, però són ells els que s'encarreguen de muntar el que és tribuna, contratar-ho i de moltes coses més. Entonces, sense ells no seria possible unes festes de Moros i Cristians. Hi ha hagut alguna incidència ressenyable des de que han començat les festes? No, la veritat és que no. Este matí he parlat amb la policia perquè el que més por mos feia és el tema de la gent jove en les discomòbils, però no, la veritat és que tot ha anat molt bé esta nit i esperem que en el que queda de festa pues, continua igual. Quina és la cosa que diferencia les festes de Cocentaina a la resta? Pues bueno, jo crec que en Cocentaina es diferencia molt el que és una gira d'esquadres i quan entren al pla. I la nostra Diana també és molt especial perquè és un lloc molt reduït, el de la plaça de l'Ajuntament, i la veritat és que de bon matí la veus de gom a gom. I demà, que és el dia gran, el dia del nostre patró, fem, després de la missa major, fem la presentació d'armes a la porta de l'Ajuntament, que es munta com un tipus tribuneta i és com una acció de gràcies que tots els festers passen a donar a les banderes i els capitans. Molt bé, moltes gràcies, Gaudix. Thank you.
tu farda guarda un buen tesoro, ¿ya me entendéis? Tengo preparado un buen saco. El botín no será pequeño. Y allí en Despeñaperros habrá que guardarlo a buen recaudo. No perdamos tiempo,